Hola a tots, benvinguts a un nou videotutorial. Estem en Geografia de primer de l'ESO i ens trobem en el tema número 6 que fa referència als paisatges de clima temperat. Bé, a continuació tractarem el punt número 4 que al·ludix al paisatge continental i tractarem els punts que ens trobem a la imatge, és a dir, la localització del mateix, les seues condicions naturals per tal de desenvolupar-se, els rius que el conformen, la vegetació i la fauna que també és característica d'aquest paisatge i darrerament tractarem allò que s'anomena com el paisatge humanitzat, és a dir, l'acció antròpica sobre el paisatge, en aquest cas el continental. Bé, pel que fa al primer punt, sobre aspectes com ara la localització i la climatologia, en primer lloc hem de ressenyar que el paisatge continental s'hi localitza en llocs allunyats de grans masses d'aigua. És a dir, és el paisatge propi de llocs com ara les terres interiors d'Europa, d'Àsia i d'Amèrica del Nord, tal com podem comprovar a la imatge, tal com podem comprovar al mapa. Bé, quines són les seues condicions naturals bàsiques? Bé, a grans trets, en les regions interiors dels continents, atès que no reben la influència reguladora de la mar, és a dir, aquesta influència que ja hem vist, termoreguladora, que suavitza les temperatures, presenten temperatures que s'anomenen com extremes, és a dir, precipitacions que són escasses i que es concentren principalment a l'estiu i, per un altre costat, els hiverns que acostumen a ser molt freds, molt secs i que a l'estiu provoquen temperatures molt elevades per el sobreescalfament del sol i de l'aire. Este és un clima, és una climatologia molt de contrastos amb grans oscil·lacions tèrmiques, tal com s'anomena, ho podem comprovar en aquest cas al climograma de Moscou, que seria un dels seus paradigmes, temperatures molt baixes, de mitjanes de fins a menys 10 graus o sota zero i precipitacions relativament escasses, no? I concentrades en aquest cas en els mesos d'estiu. També moltes vegades també en forma de neu. Pel que fa al següent punt, hem de tractar en primera instància els rius, que són a grans trets cabalosos, a pesar d'aquestes escasses precipitacions, ja que en moltes ocasions recullen l'aigua d'extenses zones planes per on circulen i allò que s'origina són grans conques fluvials, és a dir, en moltes ocasions reben molts afluents i, per tant, els rius, en aquest cas, també són cabalosos. Pel que fa al punt número 2 d'aquest apartat, és a dir, la vegetació i la fauna, el paisatge continental de l'hemisferi nord, que és el qual nosaltres bàsicament es desenvolupa este paisatge continental, està conformat per dos tipus de paisatge natural. En primer lloc, per el bosc de coníferes o taigà, que s'estén per les zones que se situen més al nord i que està composat per pins, avets, làrix o bedolls i que s'adapten perfectament a aquestes condicions extremes, a aquestes condicions tan dures, i en segon i darrer lloc allò que s'anomena com les estepes o praderies, que se situen molt més cap al sud, a zones més temperades, no? I on les precipitacions són escasses, on la taigà dona pas a les estepes o praderies extenses planúries d'herba que són generalment fèrtils i que ajuden al desenvolupament tant de la ramaderia com de l'agricultura. Quins són les espècies animals que en trobarem dins d'esta vegetació i fauna? Cérvols, els ants, els esquirols, les llebres, etc. Per tal de tancar amb el paisatge continental, hem de tractar i analitzar el paisatge continental humanitzat. Tal com estàvem assenyalant anteriorment, val a dir que els boscos de la taigà són molt extensos i se n'aprofiten molt per a la producció de fusta i fabricació de cel·lulosa, en aquest cas de paper. La població és escassa en aquests nuclis perquè les condicions són extremes, són dures. A les regions estepàries es desenvolupa enormement la ramaderia i el conreu extensiu
cereals, és a dir, de blat, sobretot de blat en aquest cas, i quant a l'agricultura i la ramaderia extensiva condicionen de manera decisiva, ja ho hem ressenyat anteriorment, el poblament, que és escàs, i el tipus d'activitat econòmica orientada sobretot a la producció i exportació de productes agraris i en moltes ocasions a la deforestació i a l'explotació forestal. Bé, fins ací el nostre vídeo tutorial d'avui, espero que us hagi sigut d'ajuda i ens veiem a classe.